Yeah, sure. And now It's on. Yeah. What about Jordi Tosas? He's interested in everything. He likes, he's studying like mathematics, physics, to study about alpinism, try different practices, rock climbing, ice climbing, mixed climbing, steep ski, everything. And that's really rare in this sport to have someone with this open mind. Normally people just want to do the hard things and want to do the technical things, but Jordi is one of those that enjoy as much on sharing than on doing the things by himself. He just likes to go out and to do things and to keep moving all the time. Arriba la primavera, les vaques i els xais pugen a la muntanya, jo agafo la furgoneta i me'n vaig cap a Chamonix. És el meu cicle vital, no puc evitar-lo, no? First time here in Chamonix for climb, I was 14, 15 years old. I don't remember very well. I'm now 48 and 25 years working each summer. Why? Because it's a paradise for me. Jordi comes from a traditional background because like 30 years ago when he started, it was the way to go to the mountain. Jo he nascut en el món més tradicional i més estricte de les regles de l'alpinisme, no? En l'any 91 a Espanya era molt difícil viure de la muntanya. El concepte guia no existia dintre del primer grup que es titulava oficialment com a guia dintre de la Unió Internacional d'Associacions de Guies de Muntanya, la UAGM. És un moment superespecial per mi perquè en aquell moment sóc el guia més jove de tota Europa que s'ha titulat. Maison de la Montagne means the house of the mountain. This. Com tots els guies, he començat des de baix de tot, guiant l'Aneto, guiant el Montseny, guiant el Mont Blanc, i a Chamonix puc dir que he guiat, a Chamonix no, dintre dels Alps, puc dir que he guiat les 6 nords dels Alps. Des de llavors han passat 25 anys treballant com a guia a Chamonix, uns 27 treballant, una mica més, treballant com a guia aquí a Espanya, més de 30 expedicions a l'Himàlaia i arreu del món, ja no sé comptades, em porto un munt. The first time I heard about Jordi, it was probably in the years 2000 when I started to get more into mountaineering and skiing. He was with Jordi Corominas, Oscar Cadillac, Manel de la Mata on a Magic Line in K2. That was a very big thing, and I started to follow him and all the steep downhills he did in Shivling with the snowboard and the North Faces. That was really interesting. I was starting to get really inspired about him. I a l'Himàlaia he estat guiant a 8.000 metres, guiant esquí de pendent, esquí extrem a l'Himàlaia, a la serralada aquesta. Puc dir que des de llavors la meva vida no s'ha mogut a dintre de les muntanyes. Tan impressionant i diguéssim que la il·lusió de ser guia no l'he perdut, no? És a dir, m'agradaria durant molts anys seguir treballant amb aquesta gent per aconseguir els seus objectius, els seus somnis més que objectius, no? The weather is coming good for tomorrow. I give the tour. On y va! Ok, c'est parti. It's always cool to go with different people in the mountains because everyone has a different point of view, and that means that you learn a lot from others. And actually, the times I have been climbing with Jordi, it has been always like big steps for me. When we go to the mountains, he's always like wanting to do things, wanting to try new things, and he's really like a kid playing around. Doncs tenia 9 anys quan vaig començar a anar a la muntanya, que per mi era descobrir un lloc completament nou i especial, no?
Com a nen vaig descobrir que amb les meves cames i la meva imaginació podia crear un món superespecial per mi. Ha estat una vida superespecial sempre a la muntanya i aquest nen que va descobrir les muntanyes penso que és el més important de no perdre mai. Un nen no entén que hi hagi una ratlla en un mapa, un nen no entén un no, és a dir, un nen no entén el fet de que hi hagi una limitació. Llavors, el nen, per mi, és l'essència de la poesia de la muntanya. Me, I'm flying in my heart, for sure. Yep. Okay. El meu any és nòmada, completament nòmada. Jo mai sé el que faré demà, no? És a dir, jo sé que demà estaré a la muntanya. Segur, segur. Però crec que és el més maco. La natura té un cicle i com les estacions van passant, hi ha l'estiu, hi ha la tardor, hi ha l'hivern, hi ha la primavera, nosaltres ens anem fent grans. Necessito el cicle, necessito sentir-me dintre del cicle vital d'aquesta natura que m'envolta. Tot i viure en el Pirineu, un any estant al mateix lloc no podria estar-hi. Necessito el canvi, necessito els estímuls que m'està donant el viatge i ser pròpiament el viatge. Una muntanya per mi no té sentit sense els pobles que l'estan envoltant a sota. És a dir, si l'Everest estigués a Chamonix no seria l'Everest, seria una muntanya molt gran que està a Chamonix. L'alpinisme, la màgia de l'alpinisme és que no té regles i tothom, sobretot fa molts anys, ha anat inventant una forma d'alpinisme. Ligero y rápido is Fast and Light. And this book is from, it's 17 years ago. Mark was talking about Fast and Light. Now we are talking about Fast and Light. But it's not so light than now, no? Maybe at 1999 was Fast and Light, and now it's faster and lighter. Fast and Light. Wow. El Kilian jo el conec pels mitjans de comunicació, per les revistes, per les webs. Jo no coneixia el Kilian, no? Ell no corre realment pels camins, està corrent per la muntanya i per mi és impressionant, no? És a dir, la primera vegada que el conec realment, d'estar junts, però sense conèixer-nos, de hola, hola i ja està, jo estava en un curs de guies, tenia els aspirants amb mi, i recordo que estàvem fent una pràctica de guiatge amb esquí de muntanya i quan vam passar per aquí la Ranclusa vam veure que estava el Kilian i un altre company de l'equip d'esquí de muntanya, l'equip nacional, però no me'n recordo qui era, no sé qui era en aquell moment, no? I res, nosaltres vam seguir, vam pujar cap amunt. De cop i volta, quan estàvem a l'alçada, no havíem arribat al portilló i tal, els veiem que ells estaven vinguent darrere nostra. I jo em vaig fixar que foquejaven de pena, no? I bueno, va quedar així, no? Tots els aspirants, i ells van anar pujant. Finalment ens van atrapar, no? Llavors sí que van fer ja, anaven sense pells. Ens han passat anant sense pells de foca, anant sense pells. Era al·lucinant. Aquell dia jo vaig flipar amb el Kilian. I l'important va ser per mi, el gran canvi, és quan un amic dels dos, un bon amic, el Joan Solà, em proposa que formi part dels Summits, del projecte del Kilian Summits of My Life. I was looking for someone who had more experience in big mountains in Himalayas, and the first time I was going to Himalayas it was with him, and I discovered this whole new world.
És a dir, és un moment en què jo ja vull anar de baixa dintre de la meva carrera alpinística, però això em torna a encendre. M'encén la sang, m'encén la il·lusió. He has been one of my mentors in these years in alpinism. Amb quasi 50, tornar a reinventar, tornar a reconèixer, tornar a reaprendre la muntanya és màgia pura, no? És a dir, és realment tornar-te a convertir en un nen. És a dir, les regles no existeixen, tornem a crear el nostre alpinisme. És a dir, és senzillament això, és la màgia de trobar el Kilian fa 5 anys. És molt senzill. Fast and Light és moure't dintre, és a dir, viatjar a través de les muntanyes i sobre les muntanyes el més lleuger que puguis anar i el més ràpid que puguis anar. Estem assajant una nova forma d'alpinisme molt lleuger, no? De muntanya molt lleugera, no? Hi ha esports que intrínsecament juguen amb el risc forma part del joc. Hi ha situacions que si no hi fossin no seria alpinisme. Sí, a la muntanya la seguretat és incerta a tot moment. A la muntanya les coses no són A més B és igual a C. Hi ha una part que no és avaluable de risc i qualsevol persona que vagi a la muntanya està sotmesa a que li pugui passar qualsevol cosa que ella no pot avaluar. Senzillament assumim la nostra humilitat davant de la situació i assumim que la situació pot acabar malament. Això no vol dir que no sigui segura. Vol dir que molta gent que està fora d'aquest món no entén el que jo estic fent, o que el Kilian està fent, o que altra gent està fent. És a dir, el risc depèn de la persona que avaluï el risc. El que sé és que pot passar qualsevol dia que no torni. Això no fa que tingui por a la situació, això fa que visqui intensament el moment. Quan jo estic en el món de l'alpine running, per dir-ho així, quan jo vull ser lliure completament a dintre de la muntanya, no és que oblidi tampoc aquests 30 anys d'alpinisme clàssic que he viscut, sinó que senzillament adapto la tècnica d'aquest alpinisme clàssic a un nou alpinisme, a una nova forma de viatjar sobre la muntanya que és molt més lliure. No estàs a la muntanya com a muntanyenc, no? Estàs a la muntanya com a persona. Penso que és una cosa molt important per mi. Si tu estàs a la muntanya per aconseguir alguna cosa, la muntanya te la perds completament. No hi ha un Jordi dintre de la muntanya i un Jordi fora de la muntanya.
Només sóc un, no puc partir-me, no? Sóc part de la muntanya. I don't wanna live my life wondering what should I've done with it. I don't wanna die not knowing why you came to me. Per mi la muntanya m'ha ensenyat a viure, realment, no? I la vida m'ha ensenyat a escalar. No hi ha més. Em dic Jordi Toses i sóc una persona molt simple, no? És a dir, senzillament em guanyo el pa i me'l menjo a les muntanyes. És així de clar i així de simple, no? Visc amb el sol, celebro cada moment com si fos l'últim i espero seguir visquent molts anys més, no? D'aquesta manera.